I ara anem a les universitats. I és que el proper 17 de novembre les universitats catalanes estaran en vaga. La mobilització s'emmarca en el context de retallades en educació i el canvi a un model mercantilista. Professorat, estudiantat i treballadores ja porten temps mobilitzant-se amb la resta de la societat exigint una educació pública i de qualitat. Centenars de persones van interrompre la inauguració del curs a la Universitat Politècnica de Catalunya, a la que el president de la Generalitat, Artur Mas, no hi va anar finalment. Aquest esdeveniment va ser el tret de sortida dins la que els moviments de protesta universitaris i socials han declarat com a tardor calenta. Centenars d'estudiants, professores i treballadores de la universitat es van manifestar el 7 d'octubre al campus nord de la Universitat de Barcelona. La protesta coincidia amb la inauguració de curs a la Universitat Politècnica de Catalunya, a la que estava prevista la visita d'Artur Mas. Els nombrosos manifestants, però, van fer enrere al president que no va anar a la cita. Finalment, va ser el conseller d'Universitats i Empresa, Mas Colell, el que va anar-hi. La convocatòria va ser tot un èxit, tot i ser a les 9 del matí, ja que persones de totes les edats i procedències van participar-hi. La mobilització va començar davant la Facultat d'Econòmiques de la UB i va marxar fins a l'auditori de la UPC. El dispositiu policial en defensa dels polítics va ser molt ampli i va ser molt rebutjat pels manifestants. Per finalitzar, els participants tenien preparat un regal per al president, una carbassa com a símbol de rebuig a la política de retallades a la universitat. Nosaltres parlem de la Universitat de les Majories, ells estan parlant de la Universitat de les Minories, no? Una universitat, hi ha unes minories que puguin instruir-se mentre la resta ponem a cicle formatius o ens quedem, bueno, o el que sigui, no? Ara actualment el que impera és la relació del client-empresa. Llavors jo faria una mica, per mi el titular és aquest, no? Que ens volen imposar a ser clients i com dèiem a l'època de Bolonya, pues, no som mercaderia. Es deia que Bolonya s'havia de fer cost zero, però si deies un animal en si mateix, bueno, pues, ara es fa a cost menys 140 milions. Toni Castellà va sortir que tenia un pla per dos, que ni l'ha aplicat ni l'ha explicat, dient, no, jo us explicaré com es pot transformar tot això, i un dels eixos, tenia 6 eixos aquest pla, un dels eixos explicava que a Bolonya eren classes magistrals. És a dir, aquells que es van omplir la boca vilipendiant el moviment estudiantil, quan no reprimim, dient que els estudiants no entenien el tema de tema de que Bolonya significava el progrés i tot això, gran part d'aquests, no tots, alguns parells, en realitat, gran part d'aquests estan explicant el contrari amb la mateixa tranquil·litat. Jo, la veritat, la credibilitat que ells estan canviant és igual que el cost que té Bolonya, menys 140 milions. Primer de tot, sabem que serà d'un 16%, no?, el pressupost de la universitat. Això és un problema per tots, perquè baixa el nivell de qualificació, hi ha més massificació a les aules, es despedeixen, s'acomiaden professors, sobretot els propers associats. I a nivell dels estudiants, doncs, cada vegada les retallades aquí a l'UB són més fortes, no? Ja s'està parlant, com això com a totes les universitats, d'augmentar el doble o fins i tot el triple les taxes. Ara hi ha gent de grau aquí, per exemple, aquesta facultat, no? Gent que fa arqueologia, que en teoria es considera una ciència, quan no hi ha laboratoris, ni res d'això, està pagant 1.500. fins i tot 1.900 euros per un grau, per un curs de grau, no? I si, bueno, si t'impliques, pot arribar això a 3.000 euros tranquil·lament, no? Bueno, mentre la gent suporti el missatge ideològic i potent de les elites polítiques com del govern de Catalunya, pot ser que no acabi passant res. Però estem veient últimament que s'estan fomentant uns canvis socials precisament produïts des de la gent que poden fer canviar les coses. El 17N, nosaltres entenem, i parlo com a facultat sobretot, que no és només un dia de vaga, en un dia de vaga no pararem només totes les retallades que està havent, com és evident. Ja ens encaminem cap a una vaga general d'universitats el 17 de novembre. Una vaga que no entenem evidentment com un final, sinó com un principi d'una mobilització que ha de ser intensa i extensa en el temps. Ara fa uns mesos, la presència policial ha augmentat considerablement a la plaça del Forat de la Vergonya de Barcelona. Així, les veïnes del casc antic han vist com les seves vides es veuen alterades a diari, sobretot per les redades racistes cap a persones immigrants. Amb els robatoris i la inseguretat ciutadana com a excusa i gràcies a una campanya mediàtica racista, Mossos d'Esquadra, Guàrdia Urbana i agents de paisà es presenten matí, tarda i nit al Forat de la Vergonya de forma sistemàtica, identificant a persones immigrants amb amenaces, intimidacions i coaccions.
Per aquests fets, l'Assemblea del Casc Antic el passat divendres 21 d'octubre va convocar una manifestació com a forma de protesta i denúncia que va recórrer tot el barri. Bueno, es una zona que ha estado viviendo presión desde hace muchos años, de muchos tipos, pues inmobiliaria, echar a muchos vecinos de aquí, de mucha especulación. Y bueno, de unos meses acá estamos viviendo pues casi una ocupación militar a base de redadas, de hostigamiento y de, bueno, palizas y más y demás. Todo esto se lo quieren quedar pues para traer aquí turismo y para hacer sus hoteles. No van al Palau de la Música ni van a ningún sitio. Bueno, y además llegar a las 5 de la tarde, estar todos los niños que salen de la escuela y pasar por aquí las motos y cuando no el coche policía. Bueno, es una cosa como de intimidación todo el rato, ¿no? Hasta tal punto de que la gente no baja nunca a la plaza sin su DNI y siempre tienen el DNI en la mano porque saben perfectamente que en cuanto llegue la policía les van a pedir los papeles. Cuando estamos en una asamblea, ellos salen y juegan y de esto, en cuanto terminamos la asamblea, ya se van porque saben que va a venir la policía. El otro día, cuando fue el torneo de fútbol, todo empezó porque estaban identificando a un chaval que en particular ha vivido una paliza, tiene la pierna partida por tres sitios diferentes por los Mossos y a él lo están amenazando directamente. Me subo para arriba y veo que empiezan a bajar lecheras, policía y todo. Digo, bueno, pero ¿qué ha podido pasar en 3 segundos? Y logramos que los chavales se fueran, logramos que al final los maderos hicieran un gran ridículo. Que a nivel de barrio y a nivel de asamblea y de solidaridad de barrio estamos intentando trabajar, hacer un poco de comunidad, o sea, vencer el miedo, y eso solo lo podemos vencer pues colectivamente. Y porque de alguna manera ellos también han crecido con una idea y se han socializado así como en un contexto que les decía continuamente que no tienen derecho a nada, ¿sabes? Entonces ese proceso de empoderamiento en el que uno dice basta, ¿sabes? O sea, basta, no es algo que pase de la noche a la mañana, es un proceso. Esto nos juntamos para pararlo o está calando pues todo este discurso de la seguridad ciudadana, de distraer y de focalizar hacia sus culpables. Creo que ahí está el punto también, que en cuanto se estructuran las relaciones, el individualismo ahí que crea este sistema, pues no hay manera de pararlo y hay que romperlo. A mí me sale gritar fuerte desde el vientre que ya basta, que no pensamos callar, nosotros la liaremos parda, estamos hartas, que hasta las peras estamos de esta farsa. La manifestació de la Falange, prevista pel passat 22 d'octubre, es va celebrar davant de la seu d'Òmnium Cultural, manifestació aprovada per la Direcció General de la Policia. No és, però, la primera vegada que les institucions recolzen actes feixistes. Les institucions públiques i policials, lluny de combatre el discurs feixista, el defensen i promouen. Una prova d'això va ser la jornada del 12 d'octubre, quan un ampli dispositiu policial va defensar les celebracions pel Dia de la Hispanitat i va reprimir les mobilitzacions antifeixistes. Com cada 12 d'octubre, Barcelona celebra el Dia de la Hispanitat. Nostàlgics del franquisme i neonazis acudeixen a la marxa militar i a actes com l'Organitzat per Democràcia Nacional, un partit ultradretà de la tendència feixista. Aquest any, unes 250 persones van acudir a la plaça Sant Jordi de Barcelona, on Democràcia Nacional havia convocat un míting i una manifestació per celebrar el Dia de la Hispanitat. En resposta a l'acte, va haver-hi una concentració antifeixista d'unes 300 persones. La policia, però, va reprimir una cinquantena dels manifestants i els va retenir durant una hora aproximadament. A la tarda, una altra manifestació, amb el lema 12 d'octubre, res a celebrar. Va anar de plaça Universitat fins al barri de Poblenou. Paral·lelament, neonazis i feixistes havien començat un concert a la sala The Other Place, també a Poblenou. Quan els antifeixistes van arribar al barri, més d'un centenar d'ells van atacar la sala del concert amb pedres. La policia va arribar en instants i després de carregar contra els antifeixistes va fer un cordó defenent la sala del concert. Tot i que la resposta popular va fer una ofensiva a les iniciatives feixistes, l'ampli dispositiu policial es va interposar defensant els ultradretans. El posicionament feixista de les institucions públiques és cada cop més freqüent,
Al passat 8 d'octubre, el líder de Plataforma per Catalunya va agredir una noia de l'organització SOS Racisme. Els fets van ocórrer a Sant Boi del Llobregat, després d'una xerrada del líder d'aquest partit. A la sortida, un gruix de manifestants antifeixistes van seguir l'Anglada defensat per un ampli dispositiu policial, i aquest va aprofitar l'ocasió per agredir la noia. Diferents accions públiques per reivindicar la despatologització del col·lectiu trans es van celebrar el passat 22 d'octubre en 60 ciutats arreu del món. Trans és un terme paraigües que s'utilitza per designar persones que s'identifiquen com transsexuals, transgèneres o travestis. Persones que, degut a les seves expressions de gènere alternatives, han estat etiquetades i catalogades com a malalts psíquics per l'Organització Mundial de la Salut. Volvemos otra vez a la calle a reivindicar nuestros derechos trans, transgéneros e intersex. Hace ya unos cuantos años que llevamos luchando. Entonces este año vamos con una pancarta bajo el lema de la transfobia es otra violencia de género, contra la patologización de nuestras identidades, la autogestión de los cuerpos y deseos. Esa es un poco nuestra propuesta, ¿no? El passat dia 8 d'octubre es va celebrar a Barcelona una manifestació a favor dels drets dels transsexuals i en contra de l'estigmatització que les diferents formes de gènere pateixen. El col·lectiu denuncia la patologització de les seves identitats i reivindica l'autogestió dels cossos i desitjos. La manifestació va ser el primer dels actes que tindran lloc en el marc de l'Octubre Trans Barcelona, que comptarà amb cinefòrums, taules rodones, performances i tallers. L'Assemblea Octubre Trans Barcelona entén la diferència sexual com a violenta en ella mateixa i rebutja el sistema de gènere i l'ordre patriarcal, ja que entén que és un mecanisme de control social, una categoria que genera violències i que reforça el binomi home-dona. Aquí està la resistència trans! Aquí està la resistència trans! Aquí està la resistència trans! La Virgen del Rocío era un tío! La Virgen del Rocío era un tío! Un año más salimos a la calle para reventar el sistema del género y el orden patriarcal. Un año más queremos poner en el centro del debate social la realidad que vivimos cada día aquellos cuerpos que incumplimos las normas del género o transgredimos la sexualidad hegemónica. Desde el transfeminismo entendemos el género en sí mismo como un mecanismo de control social, una categoría que genera violencias, que refuerza el binomio hombre y mujer y la familia nuclear, castigando y dejando en los márgenes aquellas formas de pensar, sentir y actuar que no se corresponden con la normalidad genérica y sexual. Exigimos la eliminación de todas estas violencias en todos los ámbitos, médico, legislativo, laboral, en la educación, en los medios de comunicación, en la calle, en las actitudes y la vida privada. Defendemos la eliminación de la transexualidad de los manuales de enfermedades mentales. No aceptamos ninguna intervención en salud que considere la transexualidad, el transgenerismo y los cuerpos intersex como realidades a erradicar. Nombramos la transfobia como el problema y denunciamos la complicidad del sistema médico actual cada vez que confunde nuestra diversidad con un asunto psiquiátrico. Ninguna institución, ni la Iglesia, ni la ciencia, ni el Estado, ni el mercado, debe seguir teniendo poder sobre la vida de las personas, sobre nuestras relaciones afectivas, sexuales y amorosas, sobre nuestra vida reproductiva, sobre nuestras decisiones corporales y nuestras formas de organización. Porque las utopías, cuando se creen y se viven, empiezan a existir. Seguiremos como hasta ahora, creando discursos y prácticas alternativas al sistema de género y capitalista, transformando con nuestras ideas y nuestras formas de relación, generando deseos con nuestros cuerpos y cuerpos con nuestros deseos. Nos vemos en las calles.